Avui marxem a Mallorca. Hola, jo soc Mayun i benvinguts al meu canal. Avui comença el segon cap de setmana de Lectures en Ruta i com us vaig dir en el primer vídeo d'aquesta sèrie on us explicava què és Lectures en Ruta, una mica com funciona i què seria l'edició d'aquest any, i és que, com us vaig dir llavors, aquest any Lectures en Ruta han volgut fer una edició superambiciosa, ja que l'any passat no es va poder fer res presencialment i ens n'anem a Mallorca tot un cap de setmana. Jo estic molt emocionada. Recordo molt Sóller perquè em va agradar molt, però la veritat no recordo gaire cosa més i tinc moltíssimes ganes d'anar aquest cap de setmana perquè, a banda de conèixer Mallorca, coneixerem els racons més literaris de l'illa. En el vídeo d'avui, a diferència del vídeo anterior sobre les lectures del primer cap de setmana al Pirineu, en el vídeo d'avui us mostraré les lectures, però és que a més us porto l'unboxing d'aquest haul de lectures i és perquè he comprat els llibres a través de Bookshop. Si no sabeu què és Bookshop, també em vaig fer un vídeo entrevistant com la impulsora de Bookshop aquí a Catalunya, us el deixaré per aquí dalt, i també us deixaré sota l'enllaç de la secció dins de la meva llibreria online a Bookshop de les lectures que ens recomanen per Lectures en Ruta. Teniu allà ja els llibres del primer cap de setmana al Pirineu i ara també ja he afegit els llibres del cap de setmana a Mallorca per si en voleu comprar algun, doncs teniu allà sota l'enllaç i és que els llibres arriben rapidíssim. Els paquets són aquests, 2 sí que són les lectures que ens han recomanat, un ja el teníeu, us l'ensenyaré després, i el tercer paquet és el d'un llibre d'una dona que és mallorquina i va contactar amb mi per enviar-me un exemplar del seu poemari que acaba de publicar i jo vaig acceptar encantada, i llavors quan vaig saber que venia de Mallorca dic, ostres, l'haig d'ensenyar en aquest vídeo. O sigui, em van arribar en menys de 24 hores, els vaig comprar a la tarda i al matí els tenia, una passada. Llavors faré l'unboxing d'aquests paquets de Bookshop i a la vegada doncs, us ensenyaré les lectures que ens han recomanat fer abans d'anar a Mallorca. Divendres agafarem a l'avió i cap al migdia ja serem a Mallorca, i el primer que farem divendres a la tarda és anar al teatre i anirem a veure a Corà, 10 anys de l'espectacle, i després d'aquest espectacle coneixerem a Toni Gomilla, que és l'autor i l'actor d'aquesta obra de teatre, i per això des de Lectures en Ruta ens han recomanat la lectura d'aquesta obra. Els paquets que tinc, suposo que aquest és el de Corà, llavors anem a obrir-lo. M'encanten els paquets de Bookshop perquè són super fàcils d'obrir. Si em seguiu a Instagram i veieu els meus unboxings que abans els feia a IGTV, ara ja els faig a Reels, doncs veureu que sol ser sempre un desastre al moment d'obrir el paquet, que sempre destrosso el sobre o el paquet en el que ve. Llavors els de Bookshop m'agraden perquè són, en principi, super fàcils. Anem a obrir-lo. I sí, és aquest. Ostres, és molt petit. Me l'imaginava molt més gran. Doncs aquest és el primer llibre, Corà, de Toni Gomilla. I bé, aquest és el primer llibre que ens han recomanat llegir per aquest cap de setmana. Això serà tot el que farem divendres a la nit, però dissabte al matí anirem a descobrir la casa natal de Blai Bonet. Blai Bonet és un autor que jo fa molts anys que tinc pendent, des que el Club Editor van publicar l'última edició de El Mar, que em crida molt l'atenció. No n'he llegit res, sé ben bé molt poques coses sobre la seva figura, per això tinc tantes ganes d'aquest cap de setmana i de llegir aquests autors per fi conèixer-los. Aquí tinc el segon paquet de Bookshop i és el llibre de Blai Bonet. Aquest és més gruixut, Hi ha el tíquet. I és aquest d'aquí, El Mar, de Blai Bonet. Trobo que és una edició preciosa. I bé, doncs dissabte coneixerem una mica la figura de Blai Bonet, a la casa on va néixer, per entendre una miqueta també les seves influències i referències a l'hora d'escriure. I després de la visita a la casa natal de Blai Bonet farem un dinar on coneixerem altres poetes i escriptors mallorquins. Això hi ha molt misteri, o sigui, no en sabem res més a banda d'això. Aquí tinc el programa que ens van imprimir, que ens van donar el primer cap de setmana, i aquí he explicat totes aquestes coses que anirem fent, no? La trobada, la visita a la casa natal de Blai Bonet, però en aquest cas del dinar només sabem això, no ens diuen ni noms ni res, sorpresa. I després a la tarda farem una excursió fins al santuari de Cura, on Ramon Llull va tenir la seva il·luminació, i després d'això tornarem cap al centre de la ciutat, cap a Palma, i coneixerem una mica els seus carrerons i la seva història i la seva literatura. Hi ha una llibreria que l'he vist molt per Instagram, que es diu Rata Corner, si no m'equivoco. No sé si heu estat, si la coneixeu.
Jo el segueixo a les xarxes i veig totes les coses que fan i sempre deia, el dia que vagi a Mallorca vull visitar-la, llavors espero que tots junts amb Lectures en Ruta l'anem a visitar. Això no ens ho han dit, jo ho deixo aquí, jo els hi deixo la proposta per si ho veuen, perquè m'encantaria anar-hi, tot i que pot ser un perill entrar amb tants joves lectors dins d'una llibreria. Ens va passar ja a la llibreria de Natura Llibres i va ser bastant difícil fer-nos sortir a tots d'allà dins perquè no acabàvem de decidir-nos mai de quins llibres volíem comprar i de recomanar-nos llibres entre uns i altres, llavors pot ser bastant perillós. Tot i així, jo vull entrar-hi. I diumenge al matí, abans de tornar, visitarem la Casa Museu de Llorenç Villalonga. D'aquest autor sí que en vaig llegir una obra, és El petit plaer de Viena Edicions, Les Fures. Sé que forma part del cicle de Vern, jo no l'he llegit i després d'haver llegit Les Fures tinc moltíssimes ganes de llegir-lo, llavors potser si entrem a la llibreria Rota Corner potser acaba caient, no ho sé, ja veurem perquè ja tinc prous llibres, d'aquest setembre ha sigut una bogeria i després doncs visitarem un celler on farem un tas de vins i ja tornarem amb l'avió cap a Barcelona. Aquest és un resum una miqueta ràpid on us he mostrat doncs, el que farem i les lectures que llegirem abans de que comenci el cap de setmana. I abans d'acabar també us vull ensenyar el llibre que em va enviar la Eva Rodríguez, aquesta poeta que us comentava a l'inici del vídeo, que acaba d'autopublicar el seu primer poemari i em va voler enviar un exemplar. De debò que moltíssimes gràcies, em va fer molta il·lusió i és que és moltíssima casualitat que justament contactés amb mi i el rebés ara abans d'aquest cap de setmana. Llavors em fa molta il·lusió. I el llibre és aquest d'aquí, un que fico dins jo, espero pronunciar-ho bé amb el meu accent central. Trobo que l'edició és molt xula. M'agrada molt el tacte, així com rugós, rústic. I clar, doncs la imatge del mar, no? Com no? De debò que tinc moltes ganes de començar-lo ja. Que mono, m'ha enviat també un punt del llibre. Que xulo. Trobo doncs que si l'ha autopublicat ella, l'edició és una passada, És supermaco. Hi ha així breus poemes. N'hi ha un total de 106. I bé, aquestes són les 3 lectures que faré per aquest cap de setmana a Mallorca. Com en l'anterior cap de setmana, també gravaré algunes imatges, algunes coses de les que anem fent durant el cap de setmana i després, doncs, la setmana que ve us en penjaré un blog perquè us pugueu fer una mica la idea de què és el que hem fet i perquè així potser doncs, us animeu l'any que ve a apuntar-vos-hi vosaltres i a participar. Jo us ho recomano moltíssim, el primer cap de setmana va ser molt xulo, el grup que s'ha fet aquest any són moltíssims, la veritat crec que són més que el 2019 i hi ha hagut des de l'inici molt bon rotllo entre tots. Costa una miqueta recordar els noms perquè són moltíssims i això de la pandèmia doncs a mi m'ha descol·locat moltíssim, feia molt temps que no coneixia tanta gent de cop i la veritat és que espero l'últim cap de setmana ja saber-me els noms de tots. Fins aquí el haul unboxing d'avui. Espero que el vídeo us hagi agradat. Si heu llegit alguna d'aquestes lectures o heu anat a algun d'aquests llocs de Mallorca, m'encantaria que m'ho féssiu saber a sota. També recordar-vos, com sempre, que si us ha agradat aquest vídeo podeu fer-m'ho saber a sota donant m'agrada o deixant un comentari. I també, si ets nou en aquest canal i encara no em segueixes, doncs em faria molt feliç que em seguissis i també recordar-vos que podeu donar-li a la campaneta, així YouTube us notificarà dels vídeos, que si no, no ho fa i així no us en perdreu cap. I res, moltíssimes gràcies per veure el vídeo, per arribar fins aquí i ens veiem en el proper vídeo, en el videoblog de Mallorca. Moltes gràcies i fins llavors, molt bona lectura!